Reus és el municipi amb més de 50.000 habitants de tot l'estat espanyol, on els ciutadans han pagat més impostos durant el 2022. Segons l'estudi, la competitivitat fiscal de les entitats locals i de les comunitats autònomes, un document publicat per l'Institut d'Estudis Econòmics, un consell d'experts vinculat a la Confederació Espanyola d'Organitzacions Empresarials. Aquest informe ha analitzat els principals tributs municipals, entre els quals es troben l'impost sobre béns immobles, l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, la plusvàlua municipal, l'impost sobre activitats econòmiques o el tribut sobre construccions, instal·lacions i obres. Boadilla del Monte, Santander i Alcobendas són els municipis amb una millor competitivitat segons el document. A l'altra banda, Reus i Girona. Des del govern de la capital del Baix Camp asseguren, però, que aquest estudi no està ben fet i que no té en compte el que es paga, sinó només el tipus mitjà, que en aquest cas és elevat per compensar un valor cadastral inusualment baix, segons explica la regidora d'Hisenda. Calcular la pressió fiscal, com és en el cas d'aquest estudi d'opinió, només amb el tipus, és un error garrafal, un error que ens ataca. És cert que Reus té un tipus mitjà més alt que la mitjana, però si és així és perquè els valors cadastrals són extraordinàriament baixos. La darrera revisió cadastral és de l'any 2000 i ja llavors vam considerar que eren molt baixos. L'única manera que tenim de mantenir uns ingressos raonables per garantir la qualitat dels serveis públics que prestem a la ciutadania és a través del tipus. Per tant, des del govern critiquen que per calcular la pressió fiscal en el cas de l'IBI s'hauria de comparar el cost final en impostos pel contribuent i no només el tipus mitjà que s'aplica sobre el valor cadastral. De fet, asseguren que l'informe ataca el bon nom de la ciutat.